Neta passi sanguango. Escolta, que de fet este últim vídeo que acabem de veure en aquesta ulladeta a les xarxes té molta relació amb el que ens portes avui. Porto avui, i de fet, abans de res voldria que vinguera la meva convidada. Vine per així, Ferran. Anem ben acompanyades. Molt bé, i tu? Superbé. Escolta, jo ho arribes a veure i em poso un poc més mudar, eh? Jo te veig boníssima. Perquè és que vas de Jessica Rabbit total, eh? A tu te pareix? I mos ha maquillat la mateixa persona, tu i a mi. Perquè mira... Igual de guapes. Guapíssimes les dos. No vull que discutiu, perquè el tema d'avui el anem a disfrutar moltíssim. Clar que sí. Perquè anem a parlar del que hi ha més enllà del drac. Primer de tot, drac, Ferran, sé que tu això del drac et costa un poquet, que això ho veus molt com les americanades. És que és una americana grandíssima, tinguent així unes coses tan patres com dir-li a una persona travesti, que és tan inclusiva, que a més no té gènere, que és divina, per què vas a dir-li a una persona drag? És una paraula que estarà molt en el mainstream, però voldria que vegereu aquestes fotos. A veure. Mireu, perquè el drac pot ser moltes coses, Ferran. Hi ha moltes versions. Tot és drac. Tot és drag i mira si ne tens així, hasta una en la cara blava. Un poc més sofisticada, un poc més fantasia. Més rara, més xula. De fantasia. Tenim de tot, tenim comedis, tenim monsters, tenim també elegància. Elegància pura, i tenim també aquesta persona, sí. Claro, és que tenim... És que el drag és tantes coses, però tantes coses... I que no entén ni de gènere ni d'orientació sexual, que va molt més enllà, no, Ferran? Va molt més enllà, tu mira-les, o sea, 4 perfils completament diferents. A Puppy Poison, que se dedica a la comèdia, que és una còmica meravella. A Onis, que és una tia raríssima i que només per això fa falta anar a veure-la. Carmen, qui no coneix a Carmen? Ara que està ahí cosint a tope. Està en tot, és que és guapíssima, mireu-la, és que és J-Lo. Però realment el que sí que trobem en comú en ells 4 és que sí que volen representar realment el que volen transmetre, no? I amb això és el transformisme, no? I amb això juguen, no? Nosaltres el que volem és jugar un poquet en el gènere. En quin? En el que tu vulguis. Onyx, per exemple, en quin gènere estàs jugant? En el marciano, m'imagino. Clar. I és que hi ha moltes coses. Claro, fantasia i performance, és que és el més. Aquests dracs són uns dracs molt actuals, però és que l'altre dia vam descobrir a una de les persones que més vols, perquè vam descobrir a la mare d'acte Ferran. Ara vos contarem això, perquè en este món és un ofici que cal aprendre. I anem a conèixer la història de Nacha, que ens obri el seu corp, explicamos d'on naix la seva passió pel drac i també com era la València de fa uns anys. Escoltem-la. Yo soy Nacho, soy maquillador, soy estilista, llevo en el mundo del drag 22 años. Yo entiendo que el drag ha llegado al mainstream, pero entonces el drag era una carrera de riesgo. No formábamos parte del día, por decirlo de alguna manera. O sea, nos han perseguido los neonazis, en este parque palizas, o sea, de todo. Había mucha escena, había mucho negocio y había muchísimos espacios para que pudiéramos trabajar. Y una noche en Puzzle se me acercó la faraona y me dijo, ¿a ti te gustaría trabajar aquí? ¿A ti te gustaría bailar aquí? Y pues creo que aquí quepo. El drag es una cosa que también, desde mi punto de vista, es como las profesiones antiguas, ¿no? Se enseña. Y yo me convertí en madre drag por sorpresa, o sea, madre por sorpresa total y absolutamente. Un día entraron por la puerta Ferran y Pandemia. La primera impresión fue, ¿qué cojones hacen estas dos aquí? Perquè ara muntarem molt lletges. Molt lletges, éreu molt lletges. Había un grupo de personas que estaban montando un cabaret. O sea, perquè de veritat jo no tenia res, en plan, jo no sabia... Una peluca amarilla. Una peluca groga i una fosforito també, i que realment te gastes tot el que guanyes, o sea, necessites i més. Yo había dejado el drag, o sea, yo llevaba 9 años sin hacer prácticamente nada. La escena valenciana había caído y no quedaban espacios. Prácticamente o autogestionamos nuestros propios espacios o son súper reducidos, por no decir casi inexistentes. Les produccions que teníeu vosaltres, ara mateixes que no n'hi ha quasi ningú local que les estiga... Per no dir-te ningú local que estiga fent-les. Ninguno. La teva època me fa com molta curiositat, però sí que és de veres que no sé si haurà volgut viure això perquè jo no estic tan salvatge com tu. Ja. A mi m'haveren pegat 3 hostes i m'haveren deixat estés en el piso la primera que haver entrat en una peluca de color al camerino. Ya. Y bueno, creo que llegaron en un muy buen momento de mi vida. Me hicieron reconectar con la pasión que siento por esto y replantearme por qué lo había dejado. Nacha nació ya vieja, o sea, yo siempre he tenido unos referentes para crear mi personaje
que ya no existen, ¿no? Todas estas películas que yo veía con mi abuela, del glamour del Hollywood. Luego también hay una parte muy grande de mis orígenes de la Valencia dorada de los 2000, o sea, de todas esas macro discotecas que a mí me acogieron, me abrieron las puertas y me permitieron ser yo en todo mi espectro. Pues la familia Drac es que es importantísima, porque al final es que es todo. Y bueno, empezó una carrera como compañeras de trabajo y a día de hoy como amigas y familia. Nadals, cumpleaños, festes, vacances, no sé, és com les persones en les que decidim de manera activa compartir espai i no només compartir espai, compartir vida. Este alter ego al final te da una seguridad y un poder que una vez te subes a un escenario, te subes a una tarima, te transforma y te da una seguridad que a lo mejor tú fuera de ese espacio no tienes. Siempre tenemos una historia que contar, o sea, nuestros personajes se forjan, yo creo que también por todas estas cosas que no se nos ha permitido hacer en espacios más convencionales, te hace una persona muchísimo más dura y muchísimo más valiente. Yo a día de hoy soy una hooligan. Continuem parlant d'en Ferran, que és una fantasia tindre't així, i és una fantasia realment parlar d'això, perquè poc es parla, no?, en la televisió, i poc es representa, no? Es parla poquet i sobretot fora de l'època de l'orgull, que pareix que només existim en juny. En aquest moment, no? I per a lluir. Treballar ahí, i per quedar bonic amb les empreses, no, carinyet? Correcte. Exacte, i Ferran, és que el món del drac és un ofici. És un ofici, és una artesania, és una cosa divina, o sea, és una cosa que a mi m'encanta i una cosa que porto practicant 4 anys. I mira que jo vinc d'una disciplina molt diferent i que pareix que no tingués res de relació en el drac, que és l'arqueologia. Jo soc arqueòleg. L'arqueologia? Jo soc arqueòleg. Per favor. Però de repente un dia... I com pot ser, això? Doncs vaig tropeçar en una pedra, vaig caure damunt d'una peluca romana. Ai, per favor, que guai. I de repente no vaig caure així. Unes perruques que no tenen res a veure en les que dus ara. Jo recordo de tu una perruca groc fosforito... Encara la tinc. Encara la tens. Que dius que és que tu eres una defensora del lleig, de les coses lletges. Jo crec que per ser bona travessa hi ha que saber estar lletja. Sí. Sí, n'hi ha moments en què tu tens que estar lletja per ser la millor, penso jo. Jugar a la lletjor, no? Claro, és que quan n'hi ha tanta guapa, al final ser lletja és un premi. Correcte, escolta, has de jugar un poc amb tot, no? És el que la gent se queda al final. Què és el que més t'ha agradat jugar a tu? En el drac? Sí. Buf, jo és que m'agrada moltíssim la comèdia, m'encanta. Damunt, a més, he après de còmiques meravella, quasi totes dones, Carol Tomàs, Maria Juan, Sarai Cerro, gent que és molt xula, són fantàstiques totes. I m'encanta sobretot això, no? Aprendre d'elles i sobretot aprendre també de la meva mare drac, de Natsa, tota l'estètica. A mi m'agrada fer-ho tot, tocar tots els palos, ja que estic així. Molt bé, clar, hi ha que tocar-ho tot, ben tocat. I parlàvem que la família drac, que tu tens a Natxa, com la vas conèixer? Ai, lo de Natxa és que va ser una cosa aixina com molt de repent. Ella era l'amiga d'una companya de pis d'una amiga, o sea, ja sabes, no? I de repent, la meva germana Dra, Pandèmia, que la coneixereu, i jo vam pensar en que volíem començar a actuar i a professionalitzar-nos un poquet en el que fèiem i necessitàvem referents que realment en València no existien. I ens vam parlar d'ella. Una travesti que era Gogó en la ruta del Bacalao, que és una època on el drac estava molt present, però es parla molt poc del drac d'aquesta època. La coneguérem, ens posaran en contacte, com he dit, i des d'aleshores, família, des de fa 4 o 5 anys ja. Ha evolucionat moltíssim el món del drac. Encara queda molt, no? Encara queda molt per a que es reconega realment com voldríeu, no? Sí, queda moltíssim, sobretot per desprecaritzar una escena que està molt precaritzada. O sigui, tenim en compte que la majoria de les meves companyes treballen en la nit. Jo tinc la sort que ja faig molt poca nit, aleshores ja tinc uns horaris de treball que són més còmodes, però el mal de treballar en la nit no és només els horaris, sinó que no hi ha contractes, es cobra molt temps bé, no hi ha seguretat social, n'hi ha com una economia submergida molt gran que envolta tot el tema del drac, del travestí, del transformisme, que és molt difícil de solucionar. Així és impossible evolucionar, clar. Exacte, de fet tenim així la teva història perquè volem conèixer encara més històries de més transformistes i per això volem incloure en aquesta conversa a Jessica Puya, que ja és transformista, també defèn el drac en la nostra llengua. I Jessica, bona vesprada, com estàs? Hola, què tal? Com esteu? Primer de tot, enhorabona perquè demà reculls un premi, el Premi Martí Gasull i Roig a la innovació per també incloure la nostra llengua en contextos LGTB, en les xarxes socials. Com reps la notícia? Bueno, en primer lloc, moltes gràcies. Doncs molt bé, la veritat és que quan me va escriure la meva repre dient-me tia, et donen un premi, va ser un premi de què? No? Va haver com aquest moment de dubtar molt,
Però, clar, quan després veus que és a partir de que es valora que estigui fent alguna cosa pel català, que l'estigui portant a l'oci queer i a l'oci nocturn LGTBI, que està tot molt castellanitzat, i sobretot també és maco veure com una cosa tan institucional com és Plataforma per la Llengua o aquests espais que valorin que una transformista com jo és cultura, història viva d'un territori, doncs això és preciós, la veritat és que Això és un reconeixement, com estàs? Jessica, et saludo jo també, bona vesprada. Això és un reconeixement, com estàvem parlant amb Ferran també, que realment es necessita, no? I està bé que vinga des de part d'associacions, des d'institucions també. És necessari també per a poder continuar amb una manera menys precaritzada, com estava comentant-nos. Sí, no, totalment. Vull dir, jo ara també porto 2 anys i poc dedicant-me exclusivament al transformisme. Soc malauradament autònoma. I, bueno, vaig fent del que bonament puc i vaig tirant del que puc, però sí que és veritat que gràcies a omplir com aquest forat de transformisme en català és com que m'estan sortint moltes coses i m'estic podent moure molt i estic molt contenta, la veritat és que sí. Ja que tenim així a Ferran, perquè Ferran, vos coneixeu, també sou part d'hores de família que... Per suposat, i me fa molta il·lusió que estigui així, dona. Que guai. És molt xulo, Jessica és una persona meravellosa perquè és que porta molt poc de temps, és que està aconseguint unes coses en Catalunya que són una barbaritat, però el que és una barbaritat també, i és una cosa que a mi me sorprèn moltíssim, és que com és possible que tant en Catalunya com en València, quan nosaltres dos començarem a treballar, no n'hi haguera ninguna persona fent-ho en la nostra llengua. O sigui, jo arribo així, començo a treballar en valencià i m'enfronta que moltíssims promotors tenen por de la contractació perquè utilitzar la llengua en un escenari igual és com una cosa... Tancar portes a les ventes, no? O com una ferramenta política, que és com és que jo parlo en valencià des de la ingenuïtat de que és la llengua que he parlat en casa de tota la vida. És com vols comunicar-te, realment s'ha polititzat molt la llengua també en aquest aspecte. I clar, parlant en Jessica, perquè em comentaves fa una estona, que ha canviat també el públic, perquè en el teu públic també trobes gent molt major que recorde com era aquest paral·lel tal, que dius, a vegades en ment molt més oberta, recordant tots aquests couplets i aquests inicis del transformisme així a casa nostra. Sí, la veritat és que és fort, perquè tot ho vaig descobrir a partir de fer un parell de bingos musicals per la gent gran, que, bueno, ja d'entrada, ja partint de base que jo m'inspiro en Núria Feliu des del primer dia, clar, les senyores grans hi connecten molt ràpidament. Llavors és veiem a una travesti que va amb un vestit amb ombreres d'escàndol, ens sentim representades. Llavors aquest moment on elles ja es noten, o sigui, no sé, d'alguna manera et noten propera. I des de que vaig dir, vinga, va, tiraré a inspirar-me més amb el Paral·lel, el Molino, tots aquests espais que han sigut història viva de casa nostra, és quan de sobte veig que la gent, sí, la gent està curada d'espantos, que li dic jo, de sobte ja ens han vist. El que passa és que ha hagut tot un retrocés que ha fet que es torni a estigmatitzar la nostra feina, s'estigmatitzin els locals on anem, quan realment és això, formem part de la història del país. Inclús així que comentàvem que d'uns anys enrere, dels anys 2000 a ara, hi ha menys locals. Però molts menys. O sigui, jo flipo quan ens me compta totes les discoteques en les que ella ha treballat i jo dic, ui, jo en València ara mateix tinc per actuar un local comptat, en plan, després sí que és de veres que hi ha més locals on contenen travestis per a tot el tema del gogoteo, d'imatge i tal, però al final fer d'imatge tampoc és la meva professió, jo al final me dedique molt al teatre, al cabaret, jo el que vull és explotar esta part del meu treball. A mi anar a una discoteca, estar ahí de reclamo, quan no me va deixar desenvolupar-me. És un poc més l'espectacle i el show, però no s'entén realment el que és la figura i el que hi ha darrere. La nit és un poc més tirat més cap ahí, encara que també és una manera de començar a veure's. És una manera de començar i també de posicionar-te. Al final, si tu no tens aquest públic, si la gent no te veu, la gent no sap que existeixes. I ara mateix és molt important que la gent te seguisca en xarxes i que te vegin i que vagin on tu estàs. I compta també el missatge que du darrere, perquè cada travesti, cada drac darrere du un missatge. Claro, cada persona té un personatge desenvolupat que el que vol és transmetre alguna cosa i jo al final de lo que vull parlar quan pujo a un escenari, el que vull que la gent es quede és esta xica ve d'un poble menut, ve parlant una llengua que no es parlava en aquests ambients i que si tu estàs en la mateixa situació que jo, també pots començar, també pots continuar i pots tindre una carrera com la que jo estic tenint ara mateixa. Jessica, en el teu cas, quan puges als escenaris, què és el que vols que la gent digui? Que es queden a so? Quin és el teu missatge? Doncs, bàsicament, la catalanitat és per tothom. Vull dir, hi ha una idea molt mal concebuda sobre la cultura catalana, que és una cosa de dretes, una cosa carrinclona, una cosa conservadora, i realment no. Vull dir, la catalanitat és de tothom que vulgui formar part de la societat catalana, en el meu cas. Vinguin d'on vinguin, s'identifiquin amb el gènere que s'identifiquin, siguin de la classe social que siguin. O sigui, jo el que vull és agafar els referents de casa nostra, els que han existit sempre,
portar-los al transformisme, que sembla que ha sigut algo inèdit durant molt de temps, i demostrar que es poden desmuntar aquests referents per remuntar-los. Jessica, mil gràcies per estar esta vesprada amb nosaltres i enhorabona pel reconeixement de demà. Moltes Enhorabona. gràcies. Que bé. Enhorabona. Moltíssimes gràcies a vosaltres per tenir-me, de veritat que em fa moltíssima il·lusió. A nosaltres també, i ens fa moltíssima il·lusió també tindre a Ferran. Moltíssimes gràcies. I tindre aquesta representació també, que esperem que vagi increixendo i que vos vegem triomfar per tot Moltes arreu gràcies, amb el que estic realment encantada. voleu. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, amor. I Joan, gràcies a tu també. Com Sempre. sempre, un plaer. T'espere la setmana que ve pròxima, Setmana no? que ve alguna coseta muntarem, va. Vinga, va, maquina, que maquines molt per ahir.